dia, Núria. Bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé. Avui tenim la Núria Obradors, i la Núria Obradors és professora del grau d'Infermeria d'U Manresa, és infermera, i també del grup de recerca d'Epidemiologia i de Salut Pública. I avui parlarem d'un tema que segurament tota la gent que ens està escoltant o veient li pot interessar o li toca de prop o té algun amic que és alcohol i joves. Per centrar-ho, ja directe, com estem? Com estem? A veure, hem de ser conscients que en el nostre context som uns dels països on la gent jove té un fàcil accés a l'alcohol i el que fa és que tenim uns percentatges elevats de consum d'aquesta substància tant en població adulta com sobretot amb joves també. Llavors, perquè ens orientem una mica, les dades, per exemple, dels últims estudis a nivell estatal de 2018 ens parlen de que, per exemple, un de cada 4 joves, és a dir, el 25% de joves, més o menys, afirmen que han tingut alguna borratxera en l'últim mes. Aquest percentatge puja per sobre del 40% si demanem dades de l'últim any. I pel que fa a binge drinking, que si de cas ara parlarem de nivell més conceptual de què és el binge drinking, parlem doncs de que tenim percentatges superiors al 30% de joves que declaren entre 14 i 18 anys que han consumit almenys això, 5 consumicions en un període inferior a 2 hores en l'últim mes i més del 50 l'últim any. Per tant, a la pregunta com estem, contestaríem per anar ràpids, no massa bé, no? No massa bé en el sentit de que hem de ser conscients de que aquests consums tenen un impacte en la salut de la població, sobretot en població jove, i que si aquests consums es fan amb edats on encara estem en procés de desenvolupament del cervell, on tenim relacions amb els altres que poden tenir conseqüències, doncs clar, és un consum de risc. I ara que dius del consum de risc, quins són, això que deies, aquesta pràctica del binge drinking, quins són els consums de risc respecte de l'alcohol? I explica'm a veure què és això, perquè és la primera vegada que ho sento. Consum de risc, hem de partir de la idea que qualsevol consum en població menor d'edat és un consum de risc. És a dir, qualsevol consum d'alcohol amb una persona que té menys de 18 anys, això ja és un consum de risc. Bàsicament pel que dèiem, perquè encara estan en fase de desenvolupament i implica una sèrie d'alteracions sobre aquest desenvolupament, més a nivell de cervell, més de tot això. Però a part d'això, també per el que té implicacions en la conducta immediata després d'aquest consum. Això per una banda. Per tant, qualsevol ingestió d'alcohol és nociva per la salut d'un jove. Això ha de quedar clar, qualsevol. Exacte. Partint d'aquí, què ens trobem? Doncs no només que consumeixen, sinó que a més consumeixen de forma abusiva, que en diem, de forma que té unes greus conseqüències. Amb quina forma és? Normalment mesurem-ho amb borratxeres, que normalment se'ls demana, doncs, t'has emborratxat l'últim mes o això? Aquesta pregunta a vegades és ambigua, perquè per uns una borratxera és una cosa, pels altres una altra, però el que sí que és una dada molt clara és el binge drinking aquest del que parlàvem, que el binge drinking el definim normalment com el consum de 5 consumicions en un període inferior de 2 hores, que és ben bé anar a beure per beure, és a dir, per anar a emborratxar-se. I això t'ho pregunto des del meu desconeixement absolut. Això del binge drinking és una moda? S'ha fet sempre? Ja ho fèiem aquí? Ja ho feien els joves de fa 50 anys, això? No, de fet el binge drinking l'hem començat a mesurar a partir del 2018. O sigui, abans del 2018 no es mesurava perquè no era un fenomen que es percebés com que era molt més habitual. Des de 2018 sí que comencem a tenir dades d'aquests patrons de consum i realment aquest patró de consum era més típic dels països nòrdics. Nosaltres, la substància, l'alcohol forma part de la nostra dieta i per tant eren uns consums no tant d'atracón, que en diem, no tant de... I aquests consums eren més típics de països del nord. Amb la globalització, amb tot, els joves comencen també d'aquí, del nostre context, de Catalunya, d'Espanya, a fer consums d'aquest tipus, és a dir, de binge drinking, d'anar a beure per pillar-la, per emborratxar-se. Ara pot ser que algú del que ens estigui veient li soni aquest concepte. És molt possible. Igual no sabien el nom, però ara ja saben que sí, és una pràctica. I se m'acut, lligant-ho amb això que deies, què fa que com a societat, ja siguin els joves i no tan joves, però sobretot els joves, que és amb qui estem centrats, què fa que beguem tant? Què fa que hi hagi un consum d'alcohol tan alt aquí respecte d'altres llocs?
Hi ha una sèrie de factors que diem determinants, que determinen aquest consum, que són individuals, és a dir, hi ha a nivell de personalitat, a nivell de... però sí que som conscients que hi ha un factor social que és molt important. Per una banda hi ha el tema de la permissivitat de la família. Per una altra hi ha el tema de la pressió del grup d'amics. Aquest és un factor molt important a l'adolescència i que realment tenim molta evidència que existeix i que la pressió del grup té un gran impacte en el fet que tu acabis decidint si acabo bevent o no acabo bevent. Clar, no seré l'únic que no. No seré l'únic. I la pressió de grup és molt important en aquesta etapa, no? Per una banda, i per l'altra també tenim la disponibilitat de diners. Hi ha altres factors més socials i culturals, com és aquest que parlàvem abans, que el fet que som una cultura on l'accés a la substància, a l'alcohol, és molt fàcil, és una substància legal, la trobem al supermercat, la trobem a tot arreu, i que a més forma part de la nostra vida des de petits, quan fem celebracions amb la família, quan anem al bar a fer l'aperitiu, amb aniversaris. Per tant, és una cosa que tenim molt a l'abast i que, per tant, la tenim normalitzada. Pensem que l'alcohol forma part, és una cosa normal, quan en realitat és una droga, igual que les altres. Clar, i és curiós això, perquè parlant abans amb tu em deies que està considerat, a mi m'ha sobtat molt, m'ha fet molt mal a les orelles, molt mal, que està considerat com un aliment, aquí, l'alcohol, i acabes de dir que l'alcohol és una droga, i està considerat com a aliment. Clar, si tu consideres com a aliment, com els aliments en principi són sants, almenys no abusar-ne, doncs si és un aliment pots alimentar-te d'alcohol. Sí, tenim un problema amb la regulació. Precisament un dels grans problemes que tenim aquí és que està regulat com a aliment i, per tant, això que dèiem, el pots trobar tot arreu. No fa falta que vagis a un local especialment, presentis el DNI, en teoria l'has de presentar, però ja sabem què passa, i vagis a comprar alcohol, sinó que vas al supermercat, compres arròs, compres patates i compres vi. Compres cervesa i compres qualsevol altre. A més, deu anar junt, també, allò que dèiem, si compres unes escopinyes i el pack de cerveses, i no et miraran estrany perquè una cosa va amb l'altra. I la gent jove ho té de fàcil accés a casa seva, perquè tothom en té a casa seva, també. No és una substància que diguis, no, això està tancat a l'armari dels medicaments. No, el trobem al rebost, el trobem a la nevera i el trobem a tot arreu. Ostres, interessant, perquè, clar, aquí el missatge que hauríem de donar, perquè al final, si és una droga, és no beguem alcohol, sabent que és complicat, com ho podem fer, com podem minimitzar o com podem reduir els riscos al màxim possible, com podem fer que realment sigui alguna cosa que es pugui fer en el dia a dia amb l'alcohol? Què podríem fer per reduir al màxim els riscos? Clar, hem de partir del missatge aquest que dèiem, sobretot ser conscients de que l'alcohol és una droga. El primer de tot, ser conscient. És a dir, jo crec que el que és més important és que la gent sigui conscient de que l'alcohol és una droga. Tota droga pot crear addicció. Tenim comprovat que la gent que consumeix de jove té molt més risc d'acabar consumint de gran. Per tant, el fet de que estigui al nostre abast no vol dir que no sigui tòxic, que no sigui nociu i que no ens faci mal. Per molt que veiem que és una cosa que tothom fa, no vol dir que això sigui bo. Per tant, primer, que la gent sigui conscient que això és una droga. I jo crec que la gent jove ha de tenir la informació que això és així. A partir d'aquí, si un decideix beure, primer que decideixi beure perquè vol beure, no perquè se sent pressionat pel grup. I sobretot jo crec que hem de donar estratègies a la gent jove per aprendre a dir que no. I perquè tinguin aquestes habilitats d'intentar disminuir aquesta pressió de grup. Si tu vols beure, beu, però no ho facis perquè tothom ho fa. Això per una banda. I per l'altra, un cop decidim beure, doncs hem de tenir una sèrie de precaucions. Tenir l'estómac ple, no fer-ho tot d'una vegada, perquè realment l'absorció del cos, donar-li temps al cos que vagi absorbint, i coneixes molt els límits. És molt important que t'escoltis el teu cos. En el moment que tu ja veus que t'està pujant l'alcohol, si segueixes bevent, perdràs el control. Si perds el control, hi ha molts riscos associats. Les conseqüències que dèiem, no? Quines conseqüències té l'accés d'alcohol? L'evidència de les conseqüències és altíssima. És a dir, tant en tenim a nivell acadèmic, com baixa el rendiment, problemes a casa, això per una banda, però per l'altra, immediats, tenim risc de coma etílic, tenim risc d'agressions i de baralles,
lògicament ni parlar d'accidents de trànsit, hem de pensar que la primera causa de mortalitat en gent jove continuen sent els accidents de trànsit i moltes vegades van associats al consum d'alcohol. Per tant, hi ha riscos immediats i sobretot aquesta pèrdua de control de risc de relacions sexuals de risc sense ser-ne conscient. És a dir, els riscos són múltiples, immediats i també a llarg termini. Clar, és la pèrdua de consciència, que no només inconsciència, que això seria el coma etílic, però la pèrdua de consciència dels comportaments que tenim en el nostre dia a dia i que després, ho sento, i ho poso entre cometes, ho sento anar a borratxo, ho sento anar a borratxa. Si no hi hagués anat, no ho hagués fet, no? Núria, això ho lligo molt amb un amic meu que va anar al metge un dia i havia tingut un infart. I va anar al metge i li va fer unes preguntes. I li va fer la pregunta de l'alcohol, de si bevia, va dir que no, un quinto al dia, va dir, beu. I després va dir, i vostè fuma? I va dir, no, només quan surto social, un cop al mes, no sé què. Li va donar un munt d'explicacions i va posar, fumador. I a mi m'agrada lligar-ho amb això perquè quan bevem alcohol, com deies tu, bevem, encara que sigui poc. Llavors hem de tenir molt clar, i penso que és un bon missatge per acabar, que per molt acceptat que estigui l'alcohol socialment, el missatge de que l'alcohol és una droga i no és un aliment, sí que l'hauríem de tenir potser en primer pla per evitar tots aquests comportaments de risc. I tant. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies, Núria. Gràcies a tu.